Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Hola, molt bon dia, amics. Soc Maria Bradello i, bueno, no vaig a dir-vos la meva data de naixement. El lloc va ser Madrid, però jo ja me sent valenciana, en lo que la meva professió, pues, són moltes, la veritat, professions, encara que no les coneixeu, així que si voleu saber més coses de mi, per això me sentiré a continuació. Uh-huh. Bé, Maria, moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la crida del nostre programa. I vaig, no?, com molt bé has dit, tu vas néixer a Madrid, però eres, ja podem dir, no?, que una valenciana més. El meu iaio s'anomenava Sagunto, per la ciutat de Sagunto, uh-huh. I sí que és veritat que tota la família de ma iaia, el seu germà, va estar estiuetxant a Alacant tota la vida, jo també, a Benidorm, a Alacant, a tota la província, però, bueno, i la meua mare l'anomenarem fallera d'honor també, bueno, en fi, una muntonada de coses en relació a València. De fet, abans d'arribar a treballar a la tele, vaig estar fent teatre a l'Olímpia, protagonitzant una comèdia musical, que es diu Yola. Porto ja des de l'any 96 vivint així, a València, el que passa que, bueno, de volta en volta he estat a la volta en tres comunitats, a la mateixa vegada per això del treball, i anant i tornant, i aixes coses. Mm-hmm. Bueno, això ja, tot, diguem, tot el recorrido que has fet anirem veient a poc, el que sí que és veritat, diguem, que el teu origen familiar és d'una família d'artistes en una trajectòria que, bueno, està a la vista. Això sí que no ho puc negar ni dir el contrari, d'artistes i del general Patton, que així com nom també és meu, del general americano famós. Uh-huh. Eren familiars dels meus bisabuelos, ¿vale?, dels avantpassats, i sí que és veritat, pues, artistes. Ma mare va ser cantant, la meva germana és actriu, cantant, el germà de la meua iaia cantava de categoria, tocava la guitarra, pintores. Jo he pintat quadres, tenia una pinoteca grandíssima en casa dels meus pares. Me deien en les galeries d'art si que querien apostar pels meus quadres i tal, i jo els regalava, jo dic, què vaig a vendre? I sí que és veritat, això, la meua iaia cantava líric òpera, bueno, en una veu impressionant. Sí que és veritat, tota la família, això del cant i de l'art s'han decantat per ahí. Uh-huh. I vaja, no?, també tinc entès, no?, ton pare fou un programador en televisió espanyola? Sí, mon pare va ser director de televisió espanyola, per això, bueno, quan jo crec que tenia 4 o 3 anys, uh-huh. Després del Loquer en els 40 principals també, i després director en Miami de diverses televisions, en Marbella, en Miami, bueno, en moltíssimes parts del món. Sí que és cert. Això de Miami està molt interessant. Eren televisions en castellà de Miami o...? Pues la veritat és que no ho sé molt bé, perquè jo en aquell moment no tenia molt de contacte amb ell, i sí que ell se va anar ahí, després a Barranquilla, a la ciutat de Shakira, on va estar fent coses amb ella, amb Julio Iglesias moltíssimes coses, i bueno, pues en artistes. Jo suposo que sí, crec que era un programa en castellà, per als castellanoparlants de Miami o algo així, saps? I va estar molt de temps vivint ahí. Molt, molt interessant. Sí, muy listo. Era, o és, muy listo. Molt intel·ligent, licenciat en moltíssimes carreres, i estudia esto y estudia l'altre, en la Escola de Radio y Televisió Espanyola, volia que estudiara, aixina, sí que és veritat. Un hombre molt apanyat. I, diguem, en Televisió Espanyola, no?, diguem, en l'any 91 tu feixeries en el 1-2-3, això ja ho tractarem, però també tinc entès, no?, que de ben xicoteta una de les teves primeres aparicions va ser també en una versió anterior d'este programa. Sí, en l'any 89 vaig estar presentant un programa en Canal Sur,
durant un any i mig, que es deia Para que veas, era un programa musical a diari, amb entrevistes i actuacions. I ahir, en la meva germana, fèiem sketch humorístics i cada dia es tractava, era una hora i mitja de programa, i el dissabte, 2 hores i pic. I venia, pues, Modern Talking, Duran Duran, venien moltíssims grups, perquè no hi havia molts programes musicals, i per això pues, era una porta molt gran per a totes les discogràfiques d'antanyo, i mos portaven a tots els artistes, imagina, jo no joveneta que era, ahí coneixent a tots, fent fotografies, cantant i ballant, bueno, jo estava la veritat en la meua salsa, amb tots ells, saps? O sigui, que ixe fue el meu començament, que de fet mai n'havia pensat presentar ni dedicar-me al món artístic, perquè estava estudiant i la meva germana i ma mare, elles ja cantaven, i els meus veïns eren Mochi, los Chicho, los Chunguitos, i el seu representant era el veí de ma mare i me deia, vente a hacer coros, María, i jo, que no, de veritat, jo era, i soc molt vergonyosa, encara que no ho parega, però damunt de l'escenari, quan ho xafes, és una altra cosa. I sí que és veritat que bueno, pues vaig acompanyar una amiga i me agafaren a mi. Jo no volia fer el càsting i el director del programa, María, venga, va, però tu què fas? I jo, els vaqueros, la meua carpeta d'estudiant, esperant a mi amiga, i com tardava molt de temps, me va dir, pues entra i fas una prova i tal, i jo dic, no, de veritat que no, que no, que no, i al final, pues mira, me agafaren a mi para ser la presentadora del programa. Això, el primer programa, i després ja me vaig apuntar a una agència d'artisteo i aquestes coses, que Lola Sopeña, avui en dia representant de molta gent famosa, i estigué ahí en la agència i nada, pues me agafaren en diversos anuncis de publicitat, de maquinilles d'afeitar, en una altra cosa, en un altre anunci de Grandi o no sé què de França, i ja me plantejé pues dedicar-me al món artístic i estudiar, preparar-me i totes aquestes coses. I això fou el primer. A continuació va vindre un càsting en Telecinco de la niña del telecupón, la de la bolita, que me agafaren, però la mateixa volta jo també havia anat a l'1-2-3, però el dia que vaig estar ahí estigué sentada perquè jo veia que totes les ballerines alçaven la cama moltíssim, ballaven, que, bueno, que no te pots imaginar, i dic, a veure, María, jo tenia una contractura en el aductor de la cama dreta, i digué, a veure, per a què vaig a poder ficar-me a ballar, si tal, i Chicho s'apropa a mi i me diu, per què no fas la prova? I dic, pues mira, perquè no puc ballar, però vinga, esta primera prova és per a veure la cara, la gesticulació, és un charleston molt, molt fàcil, i dic, bueno, pues ho vaig a fer. Nada, lo hice i, bueno, pues passé aquesta prova, després una altra de ball, i he anat successivament de cames, des de dents, de llegir, de cantar, de ballar, i als 8 mesos me cridaven per a passar l'última prova, i com també Telecinc m'havia cridat per a la niña del telecupón, jo decidí, evidentment, dir que pues, entre l'1-2-3 i el telecupón pues, me quedé con el 1-2-3. Uh-huh. En Telecinco continuaren cridant-me per a presentadora de continuïtat, però jo haig d'estar sentada en una cama i llegint el autocue i tal, no me veia, i quan abans de finalitzar l'última temporada del 1-2-3, parlé amb Chicho i li digué, mira, Chicho, m'han oferit un contracte, una pel·lícula, i, bueno, jo crec que és el moment de pegar el bot i bueno, pues intentar fer camí. I això vaig fer el que decidí en aquest moment. Que mai se sap si s'ha acertat o haguera continuat amb Lluís La Rodera o vaig, però ja tampoc va tindre el mateix èxit el programa, perquè hi havia moltíssimes cadenes privades, el meu cas també, en l'any 91 començaren totes les cadenes privades i sí que fou un puntazo de nou, un puntazo l'1-2-3, però després ja dije, bueno, pues he de fer marxa i camí, a veure què tal se me dona. També és veritat, ja, no?, que estem parlant d'un dels teus primers programes i el fet de poder gravar amb Chicho Ibáñez Serrador, vaja, això és un lujo. Un luxe, completament, un luxe perquè
Bueno, pues Chicho es Chicho y yo creo que era la mayor escola y al acabar de ahí, cualquier persona te decía, ¿cómo se nota que vienes de la academia de Chicho? Porque, madre mía, no te quejas de nada, estás 20 horas. Pero es que Chicho era el show de dilluns a diumenge, tots els dies, si cantaves y ballaves, te tocaba hacer de todo, ¿sabes? Entonces, pues yo era una de las triades y estaba encantada, lógicamente. Uh-huh. Això, pues, sempre ho diré, un magnífic professional, exigent, però per a mi ha sigut pues, de les millors escoles que he pogut tindre en la meva vida. D'aprendre, de passar-me un model, imagina una experiència d'una xavala jove, estar allà en el xambent, no sé, de veritat és de les millors coses i a banda, pues, amb ell, no?, que una persona que no s'esperava ni que volia dedicar-se a este món, saps? Que potser altres van lluitant com actualment és que hi ha gent de moltíssima valia i se presenten a càsting i un altre i mesos i anys i mai tenen aquesta oportunitat. I, bueno, pues a ti te toca i és. Al final, jo crec que al final és el camí que està escrit o està fet en la vida, no? Ese és, bueno, pues el meu punt de vista, que crec que en aquestes coses sí que me han dit, pues per este camí, ala, pues per aquest camí. Uh-huh. Vaig, estem parlant, no, de Chicho Vance Herrador, que és un dels pares de la televisió espanyola, podríem dir, i diguem que tu vas tindre la sort, no, d'estar, crec que van ser dos temporades, i damunt, tres temporades foren. Sí, uh-huh. Des del 91 hasta el 93, 91, 92, 92, 93, sí. I mig. Ja al finalitzar aquest any me vaig anar a Telecinc a l'estiu. Uh-huh. I diguem que en aquests tres anys tu ja tenies, diguem, com responsabilitats en el sentit de que feies, a banda de fer, diguem, estar allí, també presentaves, no, a una parella de concursants, també fèreu, crec que, una espècie de, com no eren esquetxos realment, no? Com una espècie de, tampoc, reportatges que anàreu, sí, al Marroc i a Israel i tot, sí, això. Sí, és oi, com te lo sabes, de veritat, sí, efectivament, pues nos tocava anar, ell triava quina és la Josesa que tenia que anar, pues, a un país i a un altre, ser responsable, no sé què, bueno, tirar-se per un puesto, per un altre. I, bueno, la veritat és que ho passaven bé o ho passaven mal, perquè, bueno, tinc també moltes experiències i, bueno, hem tingut de tot, la veritat, de tot, com en la vinya del Senyor. Però, bueno, molt bé, sempre hem de pensar que tot el que te ocorrisca en la vida és per algo positiu. Això sí que és veritat i que tens que donar les gràcies. I de totes les coses que te ocorrisquen, aprende, saps? Ni més ni menys. Això és el que jo pense, vamos. I diguem, no, que després d'aquesta etapa en el 1, 2, 3, és un programa Telecinco, no, que, si no m'equivoco, es diu Ven a cantar. Uh-huh. I que diguem, correcte, que ja començarem a veure algunes de les facetes que els televidents valencians, diguem, coneguem molt bé de tu. Sí, correcte. Va ser un programa presentat junt a Jordi LP, que anarem des de Sanlúcar de Barrameda fins a Sant Carles de la Ràpita, en Catalunya. I, bueno, pues cada dia gravam una ciutat i mos feien, pues, igual que el Canta, que l'Arrasando, que el Bienvenidos en totes les comunitats, 5 o 7 programes al dia amb patrocinadors, era en directe i, bueno, la veritat és que una molt bona experiència. Després continuï ahí fent, bueno, pues ja pots contar-lo tu, que tu ho saps molt bé, Francesc. Bé, abans de passar ja al programa que resulta evident que és l'Evolució Natural, que és el Canta Canta, diguem, en aquesta etapa, no, que ja estem en mitjans de la primera meitat dels 90, també apareixes, no, en algunes pel·lícules i en alguna sèrie de televisió? Sí, sí, perquè, bueno, pues vaig tindre la sort, per exemple, de que m'agafaren en Hermanos de Leche, la primera comèdia que es va fer a Espanya, junta José Coronado, Juan Echanove, María José Sirvent, Belinda Washington, estava també el que era Ingrid Asensio, Leonor Watling, moltíssima gent, i això fou Coronado, pues, una molt, molt bona experiència. Un any ple de rodatge de la sèrie Dia a Dia, El Santé molt matí, després una altra de peluqueria, una altra sèrie, pues lo típico de un típic de les televisions privades que començàrem amb les sèries i, bueno, pues
o te cridaven o te, no sé, o te presentaves al càsting o coneixies algú, perquè en Hermanos de Leche tampoc jo acompanyava també a una persona a la sèrie i Frade, el fill, pues me va a conèixer, me va a veure i el pare José me digueren, bueno, pues hazlo tú i tal. Entonces, bueno, pues por ahí se te di que al final en la vida has de creure en lo que, en el camí que te fiquen ahí y digues, bueno, pues en este tire milles y ya está, ¿sabes? ¿Aquella de Hermanos de Leche era Antena 3 o era...? Era Antena 3, Antena 3. Sí. O sea que podem veure que enseguida totes les televisions de, diguem, d'àmbit nacional les vas tocar. Jo totes. He estat en totes, la veritat. Antena 3, Televisió Espanyola 1, 2, 3. Després torné a Televisió Espanyola fent el programa A Toda Risa, un programa d'humor entre famosos, tipo, no reality, un concurs, tres famosos en un costat, Rocío Carrasco, Viviana Anderson, després venia un altre famoso, o Viviana Fernández, i competien fent proves. I això fou una passada. La mateixa volta estava en Canal 9 també. Uh-huh. Això fou a la mateixa volta. O sigui, que sí que tinc la sort d'estar en totes i cadascuna de les televisions privades o públiques, tanto a nivell nacional com a nivell autonòmic. I, com molt bé has dit, no?, esta etapa coincideix ja en els teus inicis en Canal 9, que podem dir que fos una etapa pretrepidant, no?, perquè en Canal 9, vull dir, vas coincidir Canta Canta en Produccions de Madrid, el Canta Canta també va coincidir en Alaba Balà... Sí. Després estava fent, bueno, me vaig anar a Telecinco una altra volta en el programa de Pepe Navarro del Mississippi, me crida per a fer un sketch, per entrevistar-me i me oferís continuar de junto a, com se deia, el de Rambo, ¿vale? El de, no sé, de las piernas, pues per a fer sketch humorístic. I estigui ahí en Mississippi molt de temps i després teatre. Després digue, he tingut la sort entonces de poder triar quan me aburrís alguna cosa, dir, bueno, pues ahora, si no es esto, es lo otro, si no es lo otro. De teatre, me agradava fer el teatre en directe i vaig protagonitzar Pantaleón y las visitadoras de Mario Vargas Llosa, una obra molt interessant en Madrid, estigueren molt de temps, María Jesús Sirven també estava, molta gent de primera fila, actors i actrius a nivell nacional. I ahí, justament, me cridaren de Canal 9 per a fer un programa, envié una cinta, me digueren que, bueno, que volien conèixer-me, vingué a València i comptabilitzar Canta Canta a Cocentaina, que va ser el primer lloc, sí, amb el teatre. La primera setmana, com fou un pelotazo d'audiència, m'oferiren en Canal 9 continuar en un altre programa en directe que s'anomenava De Festa en Festa, que no pitava, i decidiren canviar de presentadors. Entonces jo feia el Canta Canta, estava en teatre en Madrid, gravava dos dies el Canta Canta, els set programes, i després me digueren de fer el directe que m'anava des de l'últim poble del Canta Canta al directe de Festa en Festa, que allí també feien esquets, actuacions i tot. I entonces vaig tindre que decidir, parlé amb la productora de la gira de teatre, que en aquell moment començaven de Madrid a tota Espanya, i digue, pues mira, jo me vaig a València perquè, lo de sempre, m'han ficat este caramel, esta oportunitat no la puc deixar, i me'n vaig a València. Arribé així a l'estiu, estigui els mesos, i a setembre la direcció de Canal 9 me va a dir de fer-me un contracte per un any. I ja incluïa el Canta Canta, Falles, Fogueres, les festes de Castelló, i, bueno, pues, totes les festes aixina de rellevància de la comunitat que sí se les cobria. I, bueno, pues, me vaig quedar un any i ja en setembre també el Babalà pues, no pitava... Y ahí está María, o sea, queda mal que lo diga, ¿no? Pero es que la verdad, María, la salvadora, ala, pues al Babalá también, ala, al Babalá, cambiaron de formar y bueno, pues al final me quedé en Babalá, me encantan de Festa en Festa, luego el Mana Mana de Animal, bueno, pues todos los programas, yo creo que exceptuante el telediario, tenía el meu camerí en Canal 9, entraba a las 6 del matí,
tenia el meu camerí com la meua casa, no me menejava, fins a que a l'estiu arribaven els programes d'acabar les 4 de la matinada, me anava a casa, me dutxava i això pues, molt de temps. I quan vaig començar a la Forta vol este programa, hem de gravar en Euskal Televista també, a la Euskal Televista, pues, a la mateixa volta fa 10 anys, Castella-La Mancha Televisió, Mediapro, que és una productora molt fort que ja havia treballat amb ells en Madrid, Maria, anem a fer un programa i tal, pues el mateix més o menys del Canta-Canta allí, acabava, terminava, el conductor m'agafava, me portava cap a València, gravava a Balà, me anava a Terra Mítica, gravava un altre dia i me anava a Canal Sur i dormia en el cotxe. Amb 5 begudes d'estes energètiques i t'intentava tirar milles. Mm-hmm. Així vaig estar molt de temps. Sí. I a la mateixa volta, pues, si m'avellia i podia, presentacions, bolos de no sé què, els de cap d'any, fent doblete, triplete... Bueno, pues un poc jo crec que... No sé si aprofitar l'oportunitat, però el que sé és que tota la meva vida no m'ha assustat mai el treball. He tingut forces i energia. Faça el que faça, sempre la tindré en el sector que estiga. I, bueno, pues aixina, pues durant molt de temps, que he tingut que renunciar a moltes coses a nivell nacional, sí. A la mateixa volta també José Luis Moreno, he treballat molt de temps amb ell, mentre estava a Canal 9, fent programes i col·laboració de sketch i sèries en Telecinco. Estava a Canal 9 i també un programa nocturno de principalment la 1 amb José Luis, després a Telecin, després els caps d'any de totes les comunitats. Bueno, pues Francesc, un poc de tot, no? Si podia, m'avellia i tenia forces i me permetia en els meus directius de cada cadena fer totes les coses a la mateixa volta no és... Jo crec que no és mal, al contrari, no? Promociones una cadena la mateixa que una altra volta, saps? Mm-hmm. És que, clar, has contat un poc, no, el que seria la cara B, perquè, vull dir, nosaltres te recordem de tots aquests programes que vas fer en Canal 9, que tu mateixa ho has dit, no?, excepte el telediari, vas fer pràcticament de tot, i la cara B d'això és que, clar, si apareixes cada dia, pot ser 5 hores davant de la càmera, això és molt de molt de tute. Saps el que passa? Que, bueno, qualsevol programa necessita molt de temps de preparació. Després jo, pues, tinc i he tingut una empresa fent produccions de teatre, de musicals, en els últims 10 anys, amb xics i xiques de La Voz. He fet moltíssims musicals, portant la producció a la mateixa volta els 3 dies de festes d'una localitat, pues, mos contrataven com a companyia, ¿vale?, i organitzàvem a tota la gent, els artistes que venien, després de dirigir el Festival de les Nacions a València. Entonces és un mes de molta feina, però no només el que se veu a la tele o damunt de l'escenari. Tu, en una actuació com les que actualment fem, que és una hora i mitja amb 25 cançons, cadascuna té un vestuari, cadascuna té una direcció, cadascuna canta una frase, hi ha que veure qui canta, amb qui es empasta la veu, no desafine, qui balla millor, i és un canvi. I això la gent no ho veu, saps? La gent ve que... Ve, pues, que està superxulo, currado, bonico, però no sap el treball que hi ha darrere. Perquè, per exemple, quan feien falles, pues te dan una targeta, però jo me comprava els diaris i m'empapava, m'informava, fallera major, quin és este tal, de les festes igual. Entonces jo, a banda del guion que te den, jo crec que una persona ha de ser professional, el professionalisme no és, arriba, me maquille, me pentinen, el traje xulo que me fiquen, no, has de currarte todo i investigar. Y después, ¿por qué tienes recursos y sabes salir de todos los directos? Bueno, pues porque tú has currat, porque has estat llegint, porque te has informat. Eso es el mateix que fas tú, Francesc. El programa no te estàs inventant res i t'has llegit un currículum, una biografia meua, que diu coses i la gent això no veu. Diu, oi, està informat este chico, que professional, però no sap que tu has estat a lo millor intentant-me cridar o contactar-me 5 mesos a vez de esta entrevista y te has dicho todo,
tot per a, bueno, pues lògicament ser professional, perquè hi ha gent que arriba a llegir el tocú i te fiquen un pinganillo, algo que a mi mai m'ha agradat, perquè jo en Castellà-La Mancha presentava un magazín que la directora me bombardejava en el pinganillo a la volta que llegia el cue, a la volta, entonces te convertixes en un autòmata dient les coses que otra persona vol que digues. I a mi m'agrada pues, molt més natural que la clave, com l'estic clavant ara en valencià, perquè fa anys que no parle valencià, desgraciadament o malauradament a València no es parle, exceptuant en pobles, de la família del meu marit, encara que són valencians, ningú parla. La meva filla, que ara està aprenent valencià en el col·legi, és l'única que l'ajuda els caps de setmana, però que de voltes ve. La professora m'ha ficat, hi ha molta gent, digo, Dafne, com? No, cariño, és gent, no és gent. Entonces, pues digo, la puc escriure, una nota? No, mamà, com dius això? Digo, tia, digo, no te poden poner gent. Entonces, si jo parlo mal, perquè soc madrilenya i he tingut la possibilitat d'aprendre valencià, en un mes me ficava una professora particular 4 hores i decidí parlar a los 18 dies d'estar gravant el canta-canta, la gent no és aixina, saps? Jo, en Castellà-La Mancha, quan anava a Albacete, a Toledo, a Ciudad Real, pues tinc todavía en ma casa totes les guies de Castellà-La Mancha. Jo anava a qualsevol poble, al puente, i me llegia a veure la gastronomia, a veure qual és l'església, a veure què és esto. Però és que en Canal Sur he fet el mateix, la guia de Canal Sur, vamos a ver qué pasa aquí en Almería, ¿vale? O en Malagón, o en Murcia, o donde sea, a on siga. I jo crec que això, el saber no ocupa lugar, i tu has de ser professional. I me'n recorde que al començament de vindre a València, en el directiu d'una entitat valenciana de banc, me va a regalar una guía grandísima y me va a decir, mira María, qué bien te viene esta guía. Digo, ostras, además, de verdad, digo, me había comprado unos libros de un valenciano para aprender de la comunidad, aprender de todas las cosas, la gastronomía, los carchufes de Castelló, porque, claro, luego también te vas a pobles, te vas a hacer presentaciones y te agrada saber de on són típiques eixes de carxofes, de quina localitat, on vas presentar. Pues oye, pues me vaig al llangostí, de on és el llangostí típic, m'entens? Pues les carxofes de Benicarló, este producte natural, denominació d'origen, les degustacions, les festes, pues eixes coses no te les dan a l'hora de presentar un acte, saps, de les festes, i això és el curro que per a mi ha de fer un professional. Però en qualsevol sector me dona el mateix en el que siga. I si és un treball que no se veu. Pensen que arribes a la tele 5 minuts a ver i a la moníssima de la muerte o ridícula, me da igual, en les seues flors, a presentar. No, jo en Mana Mana presentava un programa d'animals que a més era molt difícil aprendre tots els noms d'animals, de les races i tot, en valencià. I jo crec que aquest dia, en aquests grans almacens de València, me vaig a comprar 10 llibres, que encara tinc tots i totes. La hemeroteca me les deia així perquè jo, per a mi era molt important, pues era com un reto personal. És a dir, jo me'n vaig a Anglaterra, estigui presentat, per exemple, a França, me contrataran per a un anunci i aprendré, i vaig a aprendre francès en 6 mesos, perquè jo no volia que me doblaren. Pues supose que, oye, asunta cerna, li contrataren per una pel·lícula, hem de fer esgrima, pues a mi no m'agradaria que me ficaren a una altra persona que farà esgrima. I jo, aixina, en los realities, he fet 2 realities, pues igual, un mes a 10, me'n vaig anar l'orientació, me'n vaig aprendre esto, muntar a cavall jo sabia, però no tenia la mateixa pràctica que al tindre 18 anys. Pues faig 4 anys, me vaig anar a l'Expedició Impossible, amb la meva germana a 4, i tots els dies m'anava a muntar a cavall, a fer esto, me vaig anar a Guadalajara a agafar una piragua, a veure el rafting, a veure l'snapling, a veure l'orientació, i això la gent no ho veu, saps? Però això jo crec que és algo vàlid per a tota la vida. És, bueno, pues el meu punt de vista. Has tocat alguns temes, jo crec que claus, no? en aquesta intervenció. Uno és tot el coneixement que has tingut de tots els pobles de València, perquè vaig a... només el canta-canta tinc entès que ja foren 500 programes, i tenint en compte que cada un era una localitat, si no has vist tots els municipis, poc haurà quedat.
Pues pocs, perquè després, entre els bolos i aquest programa en el Babalà, també anàvem als col·legis, a totes les localitats, saps? Entonces, sí que és veritat que he tingut eixa sort de conèixer quasi tots. I hasta l'EPE, en Canal Sur, me vaig anar a l'EPE, o sigui que tots. I crec que és una de les millors joies que he tingut, conèixer la eixa opció, la possibilitat, perquè jo no anava ni a menjar, ni a dinar, ni a sopar, ni res. Mira, Maria, una cena, una comida, jo deia, mira, jo vengo a treballar com ara, jo he fet de bambar, i que me contrates per una cena, ir antes a bambar, i d'una copa jo no soc aixina, no. Jo arribe, me sé el que es menja, i ahí l'església que data del segle XVIII, i es diu en honor a la nostra patrona que és tal, i mare meva, m'he menjat, i el plat típic de qualsevol poble, que estava boníssim i tot, i la gent, ¿te ha dado tiempo de ir al plato típico de a comer y tal? La gente se lo creía, pero es que eso es la tele, es la verdad. ¿Platos típicos de Zaragoza? Bueno, pues ¿qué tienes que comer? Pues el mateix, los platos típicos de Valencia o de la localidad que estiga. O sea, que en ese aspecto, sí, carreteras y los nuevos conductores también, sí, sabían todo. A este poble anar en tal qual, tal Pascual, ¿te'n recordes la que va vindre a actuar a Guadalajara? Tot, de veritat, increïble. Però bueno, això és de les majors experiències que pots contar o dir. Per cert. Una altra de les, jo crec que és també algo clau, és el tema de la llengua, no? Igual que minuciosament, diguem, t'aprens totes les dades bàsiques de cada municipi, estava clar que en el cas de vindre a Canal 9 estava el tema de la llengua, encara que canta se va començar en castellà, està clar que Babalà ja era una altra cosa. Mira, Francesc, en la meua vida m'han imposat en Canal 9 parlar en valencià. És més, em van demanar que ho feien per la forta. Jo demanava al director, jo vull fer-lo en castellà, per als cantolevista, i allí soltava les carriques, goig amb el PC, què tal? O sea, quatre paraules. Però així a València me costava més. I no perquè ho parlava mal o per el que siga, perquè, bueno, hi havia directors que eren valencians i director que no. I és com que no te compliques, la cosa és més fàcil, més tal, però no. Perquè en Alacant tampoc parlem en castellà i perdem audiència i tal. Digo, ja, pues bueno, ho faig a mitges. En castellà, en català, en valencià, perdó, o en el que siga. I, bueno, pues el canta-canta sí que és veritat que començàvem en castellà, però jo a la meua guionista le preguntava com se dice després de l'informativo que espero en canta-canta? I vaig començar a aixina, després de l'informativo que espera sí, a Canal 9, en canta-canta. Unos metia sí a Canal 9 i otros así en Canal 9. Ja hi havia discordància, perquè era ja catalana i l'altre que era valencià, val? Després tenia els maules en la part carta reivindicando todo que me tocava en els nassos i tal. I anava afegint. Després de l'informatiu, te veig en Canal 9, canta, en el programa més divertit i cantarín de la televisió. Quatre paraules més. Al dia següent, altres quatre. Ja les flexions verbals me tocaven també els nassos o més, perquè eren supercomplicades. Luego el masculí i el femení, que no els entenia. I a banda, com acabava d'aprendre francès, pues jo el número de telèfon crida amb el 9-6-3-60 i la guionista me dia, Maria, lo està dicendo en francès, ten cuidado. I jo, ah, vale, perdón, però jo no repetia, val? Aprendia a rectificar i los fallos. I jo soc la primera que deia perdó per les parrenyars, que dic cada dia me pusieron a parir, normal, però bueno, que no s'arriesga, no cruza la mar. Yo siempre he creído conveniente eso en todo. Y mis lemas en la vida han sido así. Si la clave y me sale mal, me es mal, pues bueno, mala suerte. Pero mira, al final, un día al mes, le dije a Susana, la realizadora, Susana, uy, faré todo el programa en Valencia. Bueno, yo creo que es va a posar morada, rocha y todos los colores. María, de verdad, yo, de verita, Susana, ¿te ves capacitada? Digo, yo creo que sí, pero es que si no, improviso. Y me lo digo en castellano, pero si mai intente atravesar esa barrera, mai ho sabré. No puc estar en ese apor cada dia. I efectivament, i el primer mes
donen 4 hores de classe diària, digue, al Canta Canta, en castellà. Bueno, diàries no, perquè venia 2 dies a la setmana, o 3, un mes me quedava per a doblar les hores de valencià, i la professora, que era una professora de castelló espectacular, ho bé que me vaig ensenyar, així, entre les dos meus guionistes, Hermínia i Eva, pues el Canta Canta. Després va venir el Babalà, que jo deia el Babalà, i que fer-lo en valenciano, chicos, un programa en los colegios. No podem inculcar, jo he de tindre cuidat en les paraules que dic, però hem de dir-lo, lògicament, en valencià tot. I després, pues així, ja te dic que si te puc dir que lo más complicat, prou complicat va ser estiguer així parlant a valencià, y arribar a Castilla-La Mancha amb el xic, y yo deia, estamos aquí en la plaza de tal y la paraeta, y el director me decía, por favor, María, no me digas paraeta. Y yo explicaba, paraeta, os explico que es en valenciano. De fet, en Castilla-La Mancha pensaban que yo era valenciana. Sí. O sea, yo totes les setmanes y tots els dies que grababa, agafaba 4 llitres d'orxat i cartons, me els duia allí. Me anava a la orxateria, la demanava congelada, i al conductor le deia, hem d'ir al meu coreògraf, Alex, vamos a ir, porque íbamos. Yo me duía a tot el meu equip valencià. El conductor, l'estilista, la maquilladora, la peruquera, la meua guionista, perquè estava molt còmoda amb l'equip i intentava donar-les faena, lògicament, i imposava, quan arribava a Castilla-La Mancha o Canal Sud, la meua gent. Jo entenc que ells volien el seu suport d'allí, però sempre en el mateix equip, perquè les 10 persones que arribaven de València ja no es coneixien, sabien com treballaven, i jo sabia que res hi anava a fallar, bueno, alguna cosa sí, saps? I al revés, me cridaven l'atenció perquè en Andalucía, en Canal Sur, en Castilla-La Mancha, se manaven totes les paroles en valencià. O sigui, que imagina't de no parlar o intentar parlar més. Y así no, poco a poco, hasta que, bueno, pues, premios Nova, actes de la Generalitat, de metges, de tots els eventos i actes més importants, pues me cridaven i dic jo que, bueno, pues veuria por algo, perquè les cauria en gràcia, saps? I lo complicat era això, estar presentant el 2007 al Festival d'Eurovisió en una col·laboració con Marc Saura, Andoni Ferreño, i, jo, intentar hablar en castellano era lo complicado, era prou complicat, saps? O sigui que, bueno, al final, pues, jo crec que tot és positiu en la vida, i quan no es fa en mala sang o mala llet, la gent no te agafa d'una altra manera. I sí que és algo que avui en dia i abans s'ha valorat, i la gent me diu, els meus fills no, perquè ja, bueno, són més majors, però els meus nens i els fills, i nosaltres veiem tota la família, i els deia, mira, aquesta xica, com parla de valencià, sent de fora i tal, o bueno, molta gent se pensava que era de València, saps? I després ja, pues nada, també dic, en solitari, con la meua germana, bueno, pues un poc de tot, en fet de tot com en la vinya del Senyor. Una coseta que has comentat, no? Has dit que en Canal 9, diguem, mai te van obligar a parlar valencià. En la vida. Va ser, diguem, decisió teua que tocava fer-ho en valencià i tu cabota hasta que ho feres. No, però no és que, al contrari, te pot dir tot el món. Programa de animals, diu, ai, que bé, fenomenal, perquè m'encanten, perquè jo sempre he volgut presentar un programa d'animals i xiquets. En Telecinco, el meu director me deia, Maria, és que jo no te veo con niños y animales. Digo, bueno, pues nada, mírame de lo que quieras, pero haz lo que quieras, pero a mí me molaría esto. Y mira, al final, pues, va a ser Canal Nou. Al revés, al contrari. Venia un programa i jo, bueno, pues en València. ¿Però per què? Pues mira, perquè som una comunitat, hem de defendre lo nostre, les arracades, les tal i tal, però això Catalunya està com està i els catalans estan com estan, perquè és normal, han tingut eixa sort o eixa empenye de vamos a defender lo nuestro, esto y esto, y aquí no me muevo, pues es que València no és aixina, o els valencians no sou aixina. Pues jo és una cosa que mai he pogut entendre, mai entens, de veritat. I sí que ho proposava, ho deia, i al final ho feia, la veritat. Deia, no, en castellà, és que te va costar, i clar que me costava moltíssim. Si a lo millor l'altre era la meua llengua materna, tenia facilitat, improvisava i m'inventava la meitat, i la meitat me ho sabia, pues en valencià no,
jo intuïa les paraules que eren catalanes, la, o la samarreta que no se volia dir o tal, perquè no me sonava. Això sí que és veritat, tinc molta intuïció. A mi m'arribaven guions i jo li deia a la xica, a la companya, este guion, esto no es muy catalán. Digo, esto no suena tal, perquè si jo estiguera en TV3, parlaria en català. De fet, en Alfonso Arús, en el programa, vaig estar fent alguna col·laboració, en vez de dir nosaltres, decíem nosaltres, i lo tancava més, ho intentava, saps? Però així no tocava, perquè ja el que me faltava, encima me pusieran a parir más. Entonces, al final, pues, jo demanava, sempre, en la vida. Jo no sé el temps que he portat en Canal 9, des del 96 fins al 2009, després en el Picú, de el nou Picú, un altre 2008. Programa... que demanava, per favor, parlar en valencià, pues que en Alicante es que no hablan en los pueblos. Digo, ya, pues mira, a mi pues com ara, anem a fer-lo pues per a una gent i per a una altra. En la vida, i bueno, de fet, jo crec que, mira, Juan Ramón Lucas, Jesús Vázquez, Mar Flores, ¿cuántos presentadores castellanos han estado en Canal 9? Años del 96 al 99 y ninguno ha hablado en valenciano. Uh-huh. O sea, que estaba clarísimo que mai han imposat parlar la llengua. Així és veritat. En el cas de Babala tampoc, vull dir... No, no, però ho fèiem en valencià. No, sí, sí, sí. Ahí sí que el director de Babala o la productora era una productora que a banda eren presentadors d'informatius, controlaven molt i jo les deia i tenien molta compressió, però... No m'ajudava ningú, però saps per què? Perquè ni el càmera, ni el de so, ni el de tal, ningú parlava valencià. Entonces, claro, ho tenia prou complicat, perquè si tu te vas a Anglaterra, com estigué fent Freedom, una sèrie i tot, ahí tot el món parla anglès, i no te queda més remei que sí. O dius pollo en anglès o no menges. Això sí que és veritat. I era més fàcil, però jo ho tenia a banda més complicat. Perquè la meva filla estudia en un col·legi anglès, francès, i estudia alemany, ¿vale? Pues entonces, pues tu imagina, en 11 anys que té, parla anglès que no te pots imaginar, perquè està tot el dia 12 hores parlant anglès, però és que en el meu cas era com ara. Me canvia el xip, jo estic parlant en castellà i ara de sobte parles tu en valencià. Pues jo fa anys que no parlo valencià. A volte, si una dona te troba vetera, pues le parles o a sueca o la perruquera del poble de jo que sé, d'Aldaya o de on siga, que te vas a ficar-te les metges i te parla en valencià. Però la gent normalment no t'ajuda perquè no... I jo intentava, però ningú del meu alrededor, encara que parlara en valencià o sabien, pues no ho parlaven. Això és una verdadera llàstima i pena. Perquè tornem al mateix de tot. Però nunca en la vida se m'ha impuesto a hablar valenciano en la tele. Ha sido decisión propia, con mis libros, mis compañeras que he pedido ayuda. ¿Com es diu esta frase? ¿Com es diu tal? En la vida, en la vida. I en Radio Nou vaig tindre també un programa, un magazín 4 hores al dia tots els dissabtes. I ahí jo decidí parlar valencià, exceptuant la primera hora, que era una tertúlia de xiquets, molt menús, que venien de Castelló i s'hi parlaven, però els de València no, però la resta, nunca. Hi havia una secció que analitzaven l'actualitat, si ese dia jo estava molt alegre i havia un atemptat, doncs pues me canvia tot, canviava el text i el xip, i aquest és l'únic minut que parlava en castellà. Tot el tècnic sí que parlava en castellà, que era superbonico, i me parlava pel pinganillo en castellà. En València, perdó, però la resta no. També has comentat, no, abans, comentant de l'època del canta-canta, que també suposa que per la espontaneïtat de ser a l'aire lliure n'hi hauria de tot. Has comentat, apareixien els de Maulets en la pancarta. Sí, muy divertidos. Ja i darrere, i darrere. I jo me ficava i se venien. I jo me anava a l'altre costat de l'escenari a cantar. I va allà i pegava uns vots que te mueres i arribava un altre i jo una altra volta ahí. No podemos grabar, hay 5.000 personas en la plaza, pero es que fíjate dónde están. Digo, bueno, pues me iré a otro sitio, iba bajando y subiendo. Sí, això ho sent, però ho he patit. Durant molt de temps, sí. I diguem que, clar... De que no volia anar a Canal 9 i volia anar a TV3, bueno, pues si el pastís és molt gran per a tots, que més te dona? Tenim la tele d'esta terra i si tu vols agafar l'altra, pues tens l'antena, t'agafes l'altra i ja està.
però no sigues fotut en la resta de la gent i dels programes. Uh-huh. També he de dir-te que, per exemple, la productora del Canta Canta era madrilenya, val? Entonces, clar, era un equip tot madrileny i ells no controlaven valencià. Entonces, jo vaig agafar pues, a la perruquera, a la maquilladora, a les dos guionistes meus, al meu equip, i sempre anaven amb ells. Després, ja agafé jo la producció del programa, ja contraté a tota la gent valencià i ja va valava canviar el xip. Però molts programes de los que jo feia, la contratació de la productora era externa, era de fora. Entonces, clar, hem de saber que la gent no parlava valencià, te contraten per a fer un programa i volen èxit i audiència. Ja està, no volen més. I en Castella-La Mancha igual, i en l'altre sitio igual, en l'altre post igual, o sigui, això és així i qui en contrata és qui en manda en uh-huh. la vida. Pel que fa al model lingüístic, també va rebre, suposa que rebris moltes queixes, no? Perquè el fet de ser la cara més visible del programa faria que tot el món, diguem, el que tinguera que dir-te buscaria tu, però pel model lingüístic vas rebre moltes crítiques o...? Sí, moltíssimes. Sí, hi havia un diari, bueno, les províncies que tenien una crida telefònica i ahí me ponien a parir, a caldo, però també me ficaven molt bé. Jo, a mi m'agradava llegir-les que me ficaven a caldo, perquè el bo que tinc ja lo sé. Ja ho sé jo tot, però a mi m'agrada anar a un espectacle o veure i la gravació per a criticar-me a mi mateixa e intentar pues, cada volta millorar, saps? Jo era conscient de tot, clar que sí, llegia tot i la boca més gran és de boca Irene i no sé què, ja pues molt bé, les costillas operades, com l'altra que no sé què, que no tiene por qué estar flaca, bueno, pues primer, ara ja no és el cas, eh? Ara ja quan dones, tens un fill, pares i tot, se canvia la vida. Però sí, però ja t'he dit que no m'han importat, al contrari, intentava agradar a tots i portar-les al meu camp, o sigui, a mi ara mateix me pots criticar pel valencià que estic parlant, i jo, pues clar que sí, t'intente fer raonar, que és que faig des del 2009 que no ho parles, exceptuant algun acte que he presentat, quan me contraten a Esbojove, que parle 7 frases en valencià improvisadament, i evidentment, pues clar que he dit 250 paraules malament fetes i dites, però és que no ho parli a diari, que no és una justificació, val? Perquè no ho és. Però bueno, sí que t'he dit que m'han cridat de molts llocs importants a nivell de comunitat, donar-me l'enhorabona, he rebut cartes, donar-me les gràcies de gent prou important valenciana per intentar bueno, pues, fer un model d'una presentadora, una persona que és de fora, però intenta aprendre quan així hem tingut alcaldesses, polítics, presidents que mai han parlat el valencià perquè, bueno, pues m'han volgut o vergonya o els sabia mal que clavar-la, el que fora, val? Jo vaig assumir això perquè ho sabia des del minut zero que m'anava a passar, però és algo que he decidit jo encaminar i dir, pues sí, fenomenal, ja està. No passa res, o sigui, ja te dic, he llegit tot, tinc tots els tallats dels diaris, tots, de la meua vida, i no m'importa, no m'ha importat, i bueno, pues clar que teniu raó en criticar-me, i luego després, per llevar-te el puesto de una persona valenciana que podia presentar, parlant perfectament, ja, però és que a lo millor esa persona valenciana que parlava perfectament no tenia altres qualitats que tu podries tindre, saps? O podries fer-te 7 programes i estar 12 hores cantant, ballant, sense donar morcilla, canviant de roba, i ficar a 7.000 persones en una plaça, com a cerca de Catalunya, me han dit, en la frontera entre València i Catalunya, arribé i és que nada más que Franco i tu habéis llenado esta plaza. Pues bueno, a lo millor l'altra presentadora que, o presentador que podia parlar en valencià no tenia eixa capacitat. Jo no sé ni què és, ni què no és, ni me crec, ni me creuré, ni me creeré mai res en la vida, que ho dic humildament. Però sí que és veritat que sí, els directius, no de una, de dos, de tres, de quatre cadenes, han decidit que des de l'any 89 jo me dedicara a presentar programes i estiguera any tras any, i després l'audiència tan fidel,
que tenia més que Médico de Família, més de 900.000 espectadors. El debut de Canta Canta. Diumenge a diumenge, cada dia. I haver un programa, haver tingut un programa líder d'audiència cada nit, per damunt o al mateix puesto que el futbol a València, mai en la vida ha ocorrit. O sigui, que supose que serà per algo. Jo no vull saber res més ni res, però jo... lo que els que manen en qualsevol puesto, què quieren? Què volen? Resultat. Jo vull este resultat. I què passa? Que quan vols aquest resultat, tens més pasta perquè tens més publicitat i tot el món vol deixar dins en aquesta publicitat, en aquest programa. O sigui, és la pescadilla que se muerde la cola. Sempre és el mateix. Tu funcionas, ¿por qué funciona que es presentador en Telecinco? Es líder de audiencia. ¿Por qué? Pues meten muchísimo dinero en publicidad en ese programa, porque es líder y todo el mundo lo ve. Todo el mundo critica, sí, Sálvame, pero todo el mundo veu Sálvame. Per això té publicitat i per això està molt de temps. T'agradarà més o t'agradarà menys? Però bueno, al fin y al cabo, la única que ha salido, la única que ha hecho en los libros de la comunidad, actualmente, que me han demandado estar y donar la meua opinión y posarme como ejemplo, es María Bradelo. Uh-huh. Si tú te fijas en las redes sociales, han hecho les 10 cosas que todo el mundo sabe de Valencia. Yo estoy en el puesto número 2. O sea, la horchata, la paella y María Bradelo. Entonces, ¿pero algo será? Yo qué sé, yo no lo sé. Pero ahí se te di que al final... Sempre tot el món anem a criticar. Mos agrade o no mos agrade? Si està bé, si està mal. Si haguera estat una valenciana que me la ficava jo tots els dies en la recepció i perquè ella estava en la recepció i no presentant un programa i havia fet el càsting, pues jo què sé, pregúntaselo al director, si a mi m'havien llamado, saps? Uh-huh. El que te dic que jo tampoc tinc la culpa. I això és l'oferta i la demanda de tota la vida. I per què cobras esto o per què cobras lo otro? Pues perquè tot el món té un caché i si tu estàs en una emissora és perquè vales, perquè volen que estigues ahí i perquè el del cantó no està, a lo millor és molt millor que tu i que jo hi ha 200.000 xiques que ho fan, però la vida és aixina perquè, bueno, te toca una vara i després te ocurres perquè no és només que suerte has tenido, has trabajado con Chicho, con Pepe Navarro, con el otro, con todos los mejores directores de España. Sí, pues que a lo mejor no es només sort, a lo mejor es que tú también te has currat, ¿saps? Per darrere ya has estat hores, minuts, segons, estudiant, preparant-te per això que isca de categoria e intentes que no falle, ¿saps? Es que, ¡ay, qué bien queda esto! ¡Y qué bien! ¡Qué curro! ¡Qué música has hecho de la Cenicienta con tantos! 16 personas en el escenario, ni un fallo, nada. Y tú sabes las horas que me está casachando todos, y coordinación, el técnico, y sin dormir, fins a las 4 de la matinada, que la llum ilumine justamente esa varita de la Cenicienta para que siga perfecta, que a lo mejor no se sabe esas cosas, ¿sabes? Uh-huh. Pero bueno, es la manera de trabajar de cadascú, la importancia que le done cadascú en la vida a todos. Jo en totes les meues faenes o tasques que faig, sóc un conyazo, superperfeccionista, m'agrada fer les coses bé, bueno, pues cadascú és d'una manera, clar, ni bé, ni millor, ni pitjor, d'una manera, ja està. Abans has comentat, no?, l'anècdota aquella d'omplir la plaça de 7.000 persones allà en aquella localitat. També és veritat, no diguem, tu tenies una capacitat de públic brutal, però també és veritat que, diguem, en Canal 9 després faries el pico en 2008, però la teua, diguem, el teu moment tanca un poquet en 2004 en el sentit de que deixes el Babalà, el Canta Canta ja havia acabat. Això com va ser una cosa tan abrupta? Això va ser perquè hi ha un canvi de director, no comulga en la filosofia del director que vol en aquest moment per a mi, i en agost li vaig a comentar, vaig a reunir-me, que volia deixar el Babalà, però perquè no creia en el que ell volia per a mi, saps? Entonces ho vaig a decidir, li vaig a dir que m'havien oferit de Antena 3 anar-me a un reality, a Supervivientes, uh-huh. En aquest moment, que també m'havien cridat de Telecinco del VIP Glamour o VIP no sé què, algo de Hotel Glam VIP o algo así, i s'ho vaig a comentar i me va dir que, bueno, pues que ok, digo, pues acabe el meu contrate, te respecte
i me'n vaig, en el moment que vaig rebre les dues cridades, me'n vaig reunir i me digué, pues nada, no passa res, pues nada, jo me voy, a la Déu, me vaig anar a fer ese reality, a estar bambam per ahí Antena 3, Telecinc, a fer comèdies musicals, a fer un programa amb José Luis Moreno i després me cridaren perquè, bueno, pues esos anys no, pues no va tindre molt de si audiència a la tele en aquests canvis que havien fet i al 2000, crec que va ser al començament del 2008 o 2009, sí. Me cridaren per a fer un altre programa, el Picú. I el Picú i de nou les falles, les fogueres, les festes de la Magdalena i tot el rotllo d'això. Simplement per això no... jo necessito estar en un puesto aportant, val? No guanyar diners i una vida còmoda i no estar satisfeta per dins. No sóc aixina. Encara que no cobre, preferís fer algo que me fique plena en la meua vida i estiga contenta i feliç, no estar amargada perquè no me sent o no facen que me senta vàlida. I això va ser. Volien un canvi del babalà per computer, ordinador, no sé què i tal, que està molt xulo, molta època, perquè Antena 3 ho feia, però és que Antena 3 no era Canal 9. Entonces jo crec que una de les coses que sempre han fallat la tele, la nostra, és que volien que, ala, vamos a competir contra el 9. No t'oblides, tu no has de competir con este programa que té un pressupost de 1.200.000 euros. Tu tens 34.000 euros de pressupost per programa. No pots competir. Tu competixes en tu mateix, sempre. Intentes tindre audiència de la millor manera, sense xafar a ningú, però no has de competir. Entonces, pues ahí volien un canvi tan gran que jo no creia en el canvi que anaven a fer. I, de fet, pues no va estar molt bé. De fet, se ho cargaren i volien tot computer i enquestes pel carrer i altres coses que jo crec que la gent ha de tindre un protagonisme en tots els programes. Si no, fixa't en tots els programes que intenta fer, donar molta cova e interactuar en les gales, en les obres de teatre, en totes les coses que jo faig, intente que els protagonistes no siga jo, siga la gent que col·labora en un espectacle que se sap 25 cançons i canten i ballen i els xiquets pujan a l'escenari i la mare canta la xica lleie i la bamba i tot. Jo crec que per a mi això és l'èxit de algo, no? No que... No. Tu eixes i eres tu, el primer plano, todo María. Pues això és molt avorrit. La gent vol verse, cantar, ballar, parlar, ser el protagonisme. Entonces, en aquest moment, jo no creia en el projecte que tenien pensat del babalà. Per a mi, pues mira, pues no creia en el projecte. I eixe fue el motiu. Molt bé, Maria, se'ns està acabant el temps, ha sigut un plaer estar així parlant amb tu. Bueno, moltíssimes gràcies, no, per la teva amabilitat d'estar així amb nosaltres i, bueno, moltes gràcies. Pues moltíssimes gràcies a tu, ja saps que tenim corda per a temps, podem fins a escriure un llibre que, bueno, pues estic en ell, estic ahí a veure si ho faig al final o no, perquè això necessita molta dedicació, temps, hi ha coses que es poden contar i es deuen contar i altres coses que no, que en la vida, que sempre serà secret de sumari, no per mi, per la resta de persones. Un plaer que m'hagueu donat aquest temps, que continuï tenint aquest èxit en el programa i continuï parlant en valencià i defendre el que es mereix en tots els valencians. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un beset a tots. Mm-hmm. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.